Aquest taller va dirigit sobretot als temes de salut, però dirigida a parlar sobre l'aplicació de la meva salut, en com configurar tot el tema de privacitat. M'interessa molt el tema de la privacitat, perquè de seguida surten això dels cookies i de tot, i coses que surten per Google, i jo no sé com desfer-me d'aquestes coses. També tenim un taller especialitzat en tot el tema d'accessibilitat, doncs gent que potser per temes de visió necessita que les lletres es vegin més grans, o les icones, doncs com ho podem configurar. Deben considerar ustedes que nosotros somos de la generación analógica y no de la digital. Así que, bueno, el móvil tenemos que ir aprendiendo cada vez más. Una aplicació que és una xarxa social però només destinada a gent gran, aplicacions per exemple, detectar el tema de la diabetis perquè et puguis controlar, el tema de les medicacions, el tema de les tecnologies. Jo crec que el seu boom va ser a través de la pandèmia i a partir d'aquí sí o sí s'han hagut d'actualitzar. Avança molt ràpid, sobretot per la generació meva, no? Va molt ràpid per mi. Realment necessito les coses pràctiques y boniques que et dona la tecnología. Justamente quiero aprender más a usar el móvil para no depender de terceros, por más que tenga toda la colaboración de mi familia. Sí, aquest és un dels objectius principals, que ells tinguin el seu mòbil i acabin sent autònoms utilitzant diferents aplicacions que al final són pel seu benestar físic i emocional.